Les persones amb obesitat o sobrepès tenen més probabilitats d'estar greus en cas que es contagiïn de Covid, i això és perquè presenten una alteració del receptor ACE2, el qual transporta el virus en les cèl·lules i condiciona els processos inflamatoris. Afavoreix aquesta resposta immunològica en la tormenta de citoquines, determinant de molts de casos de gravetat i casos fatals causats per la Covid. Aquesta situació és reversible. Con una disminució d'un 10% del peso inicial, no importa volver a recuperar un peso estàndar, digamos, ja les mejores para la salud son muchísimas. El fet d'haver-ho comprovat tindrà unes conseqüències positives per al pacient a mitjà termini. Se poden fer altres estudis per desenvolupar fàrmacs o altres tractaments. Abre la puerta a, en el futuro, quizá identificar con una analítica sanguínea de una manera relativamente sencilla cuál podría ser una persona que está frente a un mayor riesgo de tener una enfermedad por COVID grave. Així ho determina un estudi del CiberOBN. En aquest hi ha treballat el Laboratori de Biologia Molecular, Nutrició i Biotecnologia de la Universitat de les Illes, dirigit pel doctor Andreu Palou, i que hi ha treballat la investigadora Paula Oliver. La mare durant l'embaràs, l'impacte dels